Hola, bones, som l'Antonio Espejo i en Biel Padró i el nostre treball va sobre la detecció de càncer amb la intel·ligència artificial, un avanç cap a diagnòstics més precisos. El càncer és una malaltia que es produeix quan les cèl·lules del cos es multipliquen de manera descontrolada i s'estenen als teixits veïns. Aquestes alteracions es deuen a canvis en l'ADN, especialment en els gens. La detecció precoç és fonamental per millorar les opcions de tractament i incrementar les possibilitats de supervivència. En aquest context, la intel·ligència artificial ofereix eines molt poderoses per identificar el càncer amb més precisió i rapidesa, reduint els errors humans i accelerant el diagnòstic. La rellevància de la detecció precoç és molt important, ja que pot marcar la diferència entre la vida i la mort. La IA permet analitzar imatges mèdiques de manera més ràpida i precisa, identificant patrons de cèl·lules malignes que poden ser difícils a veure a simple vista. Això pot ajudar els metges a diagnosticar el càncer abans que es desenvolupi, millorant les opcions de tractament i les taxes de supervivència. Un dels avenços més importants en la detecció del càncer mitjançant la IA prové d'un equip científic de la Universitat del País Basc, la UPB i la EHQ. Han creat una intel·ligència artificial anomenada Ainu que utilitza la tècnica de microscopi Storm per analitzar les imatges de cèl·lules amb una resolució exponencialment alta. Aquesta IA pot detectar cèl·lules canceroses i infeccions virals en etapes molt primerenques. Ainu és capaç de reconèixer patrons com la forma irregular o l'augment de la mida de les cèl·lules, característiques típiques del càncer. El funcionament d'Ainu és utilitzant algoritmes sofisticats d'aprenentatge automàtic per identificar cèl·lules malignes amb gran precisió. A mesura que s'entrena amb més dades, Ainu millora la seva capacitat per detectar noves característiques associades al càncer, com la divisió cel·lular inusual. Aquesta tecnologia podria revolucionar la forma en què es diagnostica el càncer, oferint una eina més eficaç i ràpida per als metges. La nostra conclusió és que la intel·ligència artificial està demostrant ser una eina valuosa per a la detecció del càncer, tot i que encara cal superar reptes importants, com la integració d'aquests sistemes a les pràctiques clíniques i l'obtenció de dades suficients. L'ús de la IA en el diagnòstic i tractament del càncer obre noves possibilitats per millorar la precisió dels diagnòstics i personalitzar els tractaments segons la persona. En el futur, aquesta tecnologia podria jugar un paper fonamental en la lluita contra el càncer, millorant la qualitat de vida dels pacients i augmentant les taxes de curació. Aquesta informació l'hem extret de la revista Nature. La informació de l'Ainu l'hem aconseguit gràcies a l'estudi que va proporcionar-nos la Universitat del País Basc.